L'any passat, en aquesta mateixa trobada, ens acompanyava l'Alícia Company, que és directora del Centre del Consorci per la Normalització Lingüística del Prat de Llobregat, per explicar-nos el projecte Temps era temps, que era un llibre digital de contes de diversos llocs del món. Avui també hem volgut que ens expliquessin des del Consorci per la Normalització un altre projecte que ens sembla ideal per mirar de fer dues coses que el Consorci té en aquests moments en les seves finalitats, que és fomentar l'ús del català i la cohesió social. I sobretot, en aquest cas, en un barri com el de Fondo de Santa Coloma de Gramenet, en què la població immigrada supera l'autòctona. El projecte es diu Els sabors del món, recull una vintena de fitxes col·leccionables de termes sobre productes gastronòmics d'aquí i d'arreu del món i s'ha elaborat amb l'assessorament del Trencat. Però passo la paraula a la Pilar López, la directora del Centre de Normalització Lingüística l'Eura de Santa Coloma de Gramenet, que ens ho explicarà molt millor. Pilar. Molt bon dia a tothom. Primer de tot us vull agrair que hàgiu escollit aquest projecte en nom dels meus companys del Centre de Normalització Lingüística de l'Eura. És per nosaltres un honor ser avui aquí, a mi personalment, en nom de tots els meus companys. Realment, Els sabors del món és un projecte que ha estat possible, que s'ha pogut realitzar, que tira endavant, que és com és, perquè és un treball en xarxa. Aquest és un dels seus trets distintius principals. És un projecte que realment s'ha fet perquè partia d'allò que és bàsic en un projecte en xarxa, que és compartir els objectius, tenir-los molt clars. En Fondo Comerç, que és l'associació de comerciants amb la qual treballem des de fa temps, les coses no venen per casualitat a un moment donat, sinó que són fruit d'un treball constant i continuat. Amb aquesta associació tenim una complicitat important de treball. Vam fixar-nos uns objectius de treball clars, pocs i molt definits. El primer era el foment del comerç local. El segon, el foment de l'ús i el coneixement del català, i el tercer, la cohesió social, com us ha dit en Jordi, en un barri on el percentatge d'immigració és molt alta. I són objectius compartits. El comerç no és l'objectiu de Fondo Comerç, aliè al Consorci, i el Consorci és el coneixement de català, aliè al de Fondo Comerç. Tots hi estem implicats, perquè el comerç al barri és el lloc, un barri en el Fondo, on es produeixen les situacions comunicatives quotidianes de les persones, on la gent pot parlar. I per tant, és importantíssim fomentar aquest ús social que fa barri. Per una altra banda, Fondo Comerç ha fet seu l'objectiu del foment i de l'ús del català. No és l'objectiu del Consorci, també és el seu objectiu. I l'objectiu de tots dos és la cohesió social. També perquè partim d'un convenciment i un valor, i és que junts farem més coses i les farem molt millor. A partir d'aquí ens vam fixar què podíem fer amb aquest barri, precisament, després de totes les col·laboracions que havien tingut. I vam pensar que, evidentment, una de les coses que uneix més a la gent és el menjar. Amb això suposo que estarem tots d'acord perquè hem començat tots menjant i fent una xocolata que per cert estava molt bona. I per tant vam fixar-nos que al barri, amb l'arribada de noves persones, de noves comunitats, havien aparegut moltes botigues que tenien productes absolutament desconeguts. Eren desconeguts els productes, però tampoc sabien com es deien. Per tant, una de les primeres qüestions va ser de quins productes estàvem parlant i com es deien. I aquí és on arriba el Temcat, perquè no tenien nom encara, perquè no hi havia un terme definit per a aquests productes. Aquesta xarxa es va enriquir, es va fer més gran amb aquesta aportació de noves propostes terminològiques. La gent del barri, la gent que ja vivia al barri abans de l'arribada de la immigració, ens deien, per exemple, que estaven molt orgullosos de que des del Fondo hagués sortit propostes de nous termes en català, des d'un barri on la immigració té un percentatge molt alt. Per una altra banda, una de les altres qüestions que hem pogut fer amb la col·laboració del Temcat, inestimable i clau, ha estat la traducció d'una carta d'un restaurant xinès, del Guangzhou. Aquesta carta del restaurant xinès, que pot ser referent de moltes cartes xineses, s'ha fet mà a mà entre el cuiner, que teniu aquí a la fotografia, a la presentació, molt orgullós de poder fer aquesta aportació, amb la Inara Munt, que és la nostra dinamitzadora i professora dels cursos de xinesos,
amb la Cristina Bofill del Tencat. I el Dia dels Sabors del Món, que es fa el primer diumenge del mes de juny, es va presentar en la col·laboració d'aquest cuiner que estava content i orgullós de poder fer aquesta aportació. La comunitat xinesa, aprofito per dir, és una de les la comunitat xinesa a Santa Coloma és la més important de Catalunya, també ho és l'Armènia, és d'una presència realment important. La mostra del sabor del món, que ja ha comentat en Jordi que era, bàsicament es fa una mostra de productes durant tot el dia en el qual es fan degustacions. No és una mostra gastronòmica, es fan degustacions per tastar els productes, però no és una mostra gastronòmica. El que es presenta són els productes, es difon els noms dels productes i es fan activitats per fomentar l'ús i la presència del català al barri del Fondo, a la plaça del Rellotge. Aquest seria el seu objectiu. Volem agrair al Temcat realment aquesta col·laboració que ha estat inestimable, volem poder continuar tenint-la sempre. La xarxa aquest any s'ha completat amb la participació també del campus alimentari de Torribera de la Universitat de Barcelona i l'organitza Fondo Comerç amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya, de l'Ajuntament de Santa Coloma i del Centre de Normalització Lingüística. I ja que m'heu permès parlar, no voldria marxar sense fer un record a la Rosa. Avui en un dia tan especial, professionalment l'admirava moltíssim, l'estimava, la trobarem a faltar molt, però els valors que ens vas deixar els guardarem per sempre. Gràcies. Moltes gràcies, Pilar.